una alegria sense fronteres. La defensa i el cuidar de la llengua valenciana és un dels pilars fonamentals en l'àmbit educatiu. Amb aquest objectiu, avui s'ha celebrat a Castelló de Rugat la trobada d'escoles en valencià, dirigida a l'alumnat d'ESO, batxillerat i cicles formatius. Durant la matinada, un total de 10 instituts de la comarca s'han desplaçat fins a la localitat per participar en esta jornada de convivència. Els assistents han pogut gaudir de prop de 60 tallers de tot tipus, pensats perquè l'alumnat passarà un matí lúdic i divertit. Aquesta trobada consisteix en presentar tots els instituts de la comarca, projectes, fer tallers, també tindrem després un escenari on tindrà lloc el Premi Ressonant i per tant és un dia de festa lúdic però a la vegada molt didàctic i educatiu per a l'alumnat de tota la comarca. Enguany ens feia moltíssima il·lusió, sempre m'ha fet il·lusió, jo en veritat soc professora de valencià, amb la qual cosa les trobades per a mi són fonamentals, és essencial i a més amb el que estem passant amb la llengua. Aleshores feia just 20 anys que havia sigut l'última trobada i li vaig proposar a l'alcaldessa, vinga va Vicenta, i ja, ai Amparo, que això és molta cosa, i diu, vinga va, anem a tirar endavant, i diu, vinga va, endavant, tal que proposa una cosa molt positiva per al poble, però és moltíssima feina, és evident. Sí que és cert que hem estat molt recolzats per l'IES, per la direcció de l'IES i professorat, per el col·le i per l'escoleta infantil, amb la qual cosa, tinguent un bon equip, és fantàstic treballar així. La trobada també ha sigut escenari de l'entrega del Premi Ressonant, que reconeix la millor proposta musical dels centres participants. En tercer lloc ha sigut per a Red Hot Chili Mandarina, el segon per a BAF, i el primer premi ha recaigut en el grup Carrascot. El grup guanyador, juntament amb els vencedors de la primera i segona edició, tindrà l'oportunitat d'actuar al Fes Lloc, que se celebrarà a Benlloc els dies 17, 18 i 19 de juliol. I la finalitat no és altra que defensar la nostra llengua materna. Si nosaltres valencians no la defenem, no la defendrà ningú. I hem de lluitar perquè el valencià continuï sent tres i continuar defensant-lo perquè és la nostra llengua i perquè ens hem criat amb ella i és el que volem per a nosaltres i per als nostres fills. Estem molt orgullosos i molt contents perquè som una de les poquetes comarques que fa la trobada de secundària i sobretot volem agrair a tots els entusiastes per la llengua i la gent que s'ha il·lusionat amb nosaltres, tant professorat, agrair molt a l'Ajuntament de Castelló i sobretot a la direcció de l'Institut de Castelló Sanchis Warner pel recolzament i pel treball tan impressionant que han fet. Esta iniciativa reforça la importància de promoure l'ús del valencià entre els joves, combinant educació, cultura i oci en un mateix espai.